Romans capítol 1, verset 1 a 15. Pau, servent de Jesucrist, cridat com a apòstol, separat per l'Evangeli de Déu, que ell havia promès abans en les Santes Escriptures per mitjà dels seus profetes, concernent el seu fill, que esdevingué del llinatge de David, segons la carn, declarat fill de Déu en poder, segons l'esperit de santedat, per la resurrecció dels morts, Jesucrist, Senyor nostre. Per ell hem rebut la gràcia, l'apostolat, per l'obediència de la fe en tots els gentils, per causa del seu nom, entre els quals també hi sou vosaltres, cridats de Jesucrist. A tots els que sou a Roma, estimats de Déu, cridats com a sants, gràcia i pau a vosaltres, de part de Déu, el nostre Pare, i del Senyor Jesucrist. Primer dono gràcies al meu Déu per mitjà de Jesucrist, per tots vosaltres, perquè la vostra fe es proclama en tot el món. Perquè Déu, a qui serveixo amb el meu esperit en l'Evangeli del seu fill, m'és testimoni que incessantment faig memòria de vosaltres i sempre demano en les meves pregàries que, si potser ara per fi, en la voluntat de Déu, aconsegueixi de venir a vosaltres. Perquè anhelo de veure-us a fi de compartir amb vosaltres algun do espiritual per tal que sigueu enfortits. És a dir, per encoratjar-me juntament amb vosaltres per la fe mútua, vostra i meva. No vull que ignoreu, germans, que moltes vegades m'he proposat a venir a vosaltres, però fins ara m'ha estat impedit per obtenir també entre vosaltres algun fruit, com també entre els altres gentils. Soc deutor, tant als grecs com als bàrbars, als savis com als ignorants. Així, doncs, per part meva, estic ben disposat a anunciar-vos l'Evangeli també a vosaltres, els que sou a Roma. Aquesta és la paraula del Senyor. Parlem de moltes coses, no? De qui som, què fem i quin és el projecte i totes aquestes coses. Quan nosaltres vam haver d'escriure això també per Girona, vam posar una frase de mena de visió que diu: nosaltres preguem perquè l'Evangeli s'arreli cada vegada més a la nostra cultura i a la nostra ciutat, en el nostre cas Girona, sigui impactada per una comunitat centrada en l'Evangeli. Uau, molt bonic, però què vol dir tot això? Són paraules molt grans i precioses, però bueno, vale. Entenem qui som i per què som aquí? Si nosaltres parlem tant de l'Evangeli, sabem del que estem parlant, o potser vens aquí per primera vegada, o potser fa poques vegades, i sents gent parlant de l'Evangeli i tens alguna idea de què possiblement podria ser, però no ben bé. O potser sí que ho sabies, que era l'Evangeli, i fins i tot ho pots reproduir, però el dia a dia, realment com afecta el dia a dia, no té gaires implicacions. I potser fins i tot et fa sentir culpable l'Evangeli. Abans de sentir-vos malament, quina alegria cada vegada que tenim l'oportunitat per redescobrir l'Evangeli. Quina alegria per poder descobrir noves facetes de l'Evangeli en diferents moments de les nostres vides individuals i de la vida de l'Església. Quina alegria! Quan podem nosaltres aprendre l'Evangeli i mai no graduar de l'Evangeli. Però per això caldria saber què és l'Evangeli. En el missatge d'avui, en el moment que ara passarem aquí junts, que no faig jo sol, que sapigueu, aquesta cosa no funciona així, que jo ara faig una xerrada i després vosaltres opineu. Ara, Guido ho ha fet bé o malament, o mira, això a Girona no li fa gaire bé, o era massa llarga, o massa... No, aquesta cosa aquí fem junts. Aquesta cosa aquí, per molt o poc que jo pugui dir, al final nosaltres confessem, i queda ben clar això, perquè les meves paraules són només merament les meves paraules, però que Déu parla a tots nosaltres. Llavors, tant el parlar com l'escoltar ho fem junts, en aquest sentit. En aquest cas parlaré jo, intentaré escoltar, i tots ens posem en aquesta actitud davant de la paraula de Déu. I el propòsit és, quan fem això, que mirem a què és l'Evangeli. Què és l'Evangeli i què diu sobre qui és Déu? Vale, això serà el primer punt, mirarem això. Però també el segon punt sobre la identitat. Qui som nosaltres? I enmig del món en què vivim, en les relacions que tenim, qui som nosaltres? I el tercer punt, quina és la nostra comunitat centrada en l'Evangeli? Qui som tots junts? Cap a dins i cap a fora. Són moltes coses, no?, que pretenc fer avui.
a veure fins on arribem. Però què és l'Evangeli? Potser no tens una idea, potser tens una idea una miqueta. Sí, l'Evangeli té alguna cosa a veure amb Jesús. Té alguna cosa a veure que l'Antic Testament tot està fatal i dolent i el Nou Testament de sobte és tot amor i tot va bé. Potser tens... No, jo tinc més enteniment teològic perquè jo presento l'Evangeli a molta gent. Dic, sí, tu estàs perdut, tens molts pecats, però Jesús ha vingut i ell t'ha fet per tu i ara, apa, pots anar al cel si només confies en ell. Només, aquesta paraula també el trobo molt complicada, només, perquè fins al dia d'avui no sé exactament com es fa això, de només creure en Jesús. Però potser dius, no, la cosa és diferent. La cosa és diferent. Jesús ha vingut, ha viscut la nostra vida i ha mort la nostra mort. I dic amén a totes aquestes coses, per cert. Però què vol dir? Pau, quan escriu als Romans, no pot callar de l'Evangeli. Romans és una carta escrita, bueno, per Tercius, un amic seu, que va escriure mentre que Pau dictava, detalls, per després xerar la sobretaula, però escriu aquesta carta a un grup de creients a Roma que coneixia l'Evangeli, per cert, i Pau farà una exposició llarga, profunda, apassionada de l'Evangeli. Si vols saber de què va la carta de Pau als Romans, és ben senzill, l'Evangeli de Déu. Així és. L'Evangeli de Déu. D'una i altra vegada, només en els versets que m'hi he llegit, no sé quantes vegades ha sortit la paraula Evangeli, al final també sortirà o apareixerà moltes vegades la paraula Evangeli. Pau de nou farà una exposició sistemàtica i apassionada de l'Evangeli. Potser dius, Hido, però jo sóc evangèlic ja fa molts anys, per què? Per què cal recordar-lo? Perquè si Pau ho considera apropiat recordar-lo una i altra vegada, perquè només, no només la carta de Pau als Romans va de l'Evangeli, cada carta de Pau va de l'Evangeli, de fet, cada epístola, cada llibre del Nou Testament va de l'Evangeli, de fet, Pau dirà que tota la Bíblia va de l'Evangeli. Pau diu que ell és separat per l'Evangeli de Déu. Què diu? L'Evangeli de Déu. Comencem aquí. Què és un evangeli? L'evangeli són bones noves, bones notícies, són anuncis, anuncis reials. Pau, anuncis reials que tu envies a Roma, és el lloc d'on surten. És com si jo vinc a parlar a Barcelona sobre el futbol. Oh, no, espereu, vinc de Girona, llavors sí que tinc dret, per cert. Pau escriu als Romans el lloc d'on surten les bones noves, sobre bones noves que venen de Déu. Déu existeix i és una bona nova. Fa uns mesos me recordo que tenia una conversa amb un dels meus fills, que tenen classe de religió, molt maco, que tenen classe de religió, però el mestre després explicava una cosa de la Bíblia, deia, però no us preocupeu perquè Déu no existeix. Fins aquí, llavors, la meva il·lusió sobre la classe de religió. Però així és com molta gent pensa. No es preocupa. No. Si Déu existís, seria un motiu per preocupar-nos i podríem parlar-ne. Però, curiosament, Déu té bones noves. I no les té només en el Nou Testament, sinó que diu Pau, l'Evangeli de Déu que ell havia promès abans en les Santes Escriptures. No és només un pensament que Déu va tenir, aquesta cosa no està funcionant aquí, ara provem una altra. Déu, des del principi, tenia bones noves. És una promesa antiga. De fet, és l'anunci que tots i cadascú de nosaltres necessitem i el que necessitaven. Un gran però, una gran promesa. Fins i tot des del principi de la Bíblia, quan veus on entra el pecat al món, on entra el mal, i amb això, de seguida, la mort, que tots som testimonis que aquestes dues coses van de mà, senzillament obrint els ulls. Que n'hi ha un gran però, una promesa. I jo necessito justament això. Jo necessito bones noves urgentment. Jo no necessito un positivisme terapèutic que intenta pensar pensaments positius o... No dic que no tingui mèrit això, però vull dir, realment la cosa va malament.
Jo necessito bones noves, notícies. I llavors, des del principi, quan el mal entra amb la mal, la mort, Déu ja promet una cosa, que el mal no vencerà, sinó que algú vindrà a aixafar el cap de la serp, algú vindrà a posar fi al mal i totes les seves conseqüències. Aquesta és la promesa que es va desenvolupant des del principi fins al final. I aquest és l'Evangeli, l'Evangeli que ve de Déu, una cosa que Déu fa. No bons consells, no intentar ser bona persona, no fins i tot com maco que sona. Molta gent diu, sí, sí, molt bé, Guido, la teva religió, en les converses que tenim, la meva religió és l'amor. Dic, mal, eh? Com va això? No, no, l'Evangeli ve de Déu. Santes Escritures, per què llegim la Bíblia? Per què prediquem? Per què veniu aquí? Per què esteu aquí? Per què obrim la Bíblia? Per què llegim tant l'Antic Testament com el Nou Testament? Per què llegim a casa? Per saber més coses de la Bíblia? Per ser, vull dir, saber detalls exegètics, paraules aquestes, per saber distingir teològicament, per saber quina església és la millor, per... No dic que aquestes coses no tinguin importància, però jo llegeixo la Bíblia perquè necessito l'Evangeli. Necessito l'Evangeli, necessito bones noves, urgentment. I això és el que ens dona la Bíblia, bones noves, que ja apareixen, com hem vist en Isaías, que diu, al seu a la muntanya, doneu bones noves. L'Evangeli surt al llarg de l'Antic Testament. I en què se centra? Què ha de proclamar Jerusalem? Heus aquí el vostre Déu. L'anunci, la bona nova, és que Déu vindrà. Aquest és l'Evangeli, que Déu mateix vindrà a reclamar la seva creació, que Déu vindrà a recuperar el que és seu i a restaurar-lo. Heus aquí el vostre Déu. L'Evangeli et diu, no et pots rescatar a tu mateix, però Déu ve a tu. Aquest és el que diu l'Evangeli. La promesa és aquesta. Concernent el seu fill, l'Evangeli és una persona. Concernent el seu fill, Déu mateix vindrà. Déu envia el seu fill per complir tota aquesta antiga promesa que Déu havia promès abans en les Santes Escritures, complerta en el seu fill, que diu que es devingué del llinatge de David segons la carn. És molt curiós això, perquè va en contra de qualsevol altra religió i fins i tot en qualsevol altra religió, el fet de que la nostra esperança no resideix en aquest sentit, en el que nosaltres fem o com podem transcendir a nosaltres mateixos, intentar arribar a nirvana o transcendir la nostra naturalitat, com el nostre món fa senzillament. Qui celebrem en aquest món? Qui celebrem en aquest món? La gent que transcendeix la normalitat. La gent que compleix coses extraordinàries. Què fa Déu per salvar-nos? Es fa un de nosaltres, un servent. Feble. Reial, però, del llinatge de David. Però es fa carn. Un escàndol, realment. Es fa un dels nostres per recuperar-nos. Aquesta és la promesa complerta en el seu fill. Tota la Bíblia proclama una vegada rere l'altra com Déu baixa. Des de la primera pàgina fins a l'última pàgina. Estimada Església, no penseu que l'Evangeli és alguna cosa, saps, que de forma màgica Jesús et porta al cel. L'Evangeli són les bones noves que Déu recupera la seva creació amb tu inclòs per l'obra del seu fill, en el qual posem nosaltres l'esperança. L'Evangeli és que Déu no es rendeix amb aquest món. No que tots ens escapem de l'embolic aquí i ens desfem d'aquest món horrible, sinó que la residència de Déu és amb el seu poble, que Déu baixa i fa noves totes les coses. Haig de seguir endavant perquè si no n'hi haurem de cap manera. Però segons la carn, fill de David, del llinatge de David,
però també aquest fill que mor per nosaltres a la creu. Aquell que agafa la realitat del pecat, del mort, de la mort, tot el que això implica. Com Pau escriurà als Corintis, el qui no conegué pecat es va fer pecat. Que Déu mateix assumeix en la persona de Crist aquesta realitat de la qual tots nosaltres en som culpables i ho porta a la creu. Som molt ràpids a les esglésies per disculpar-nos quan fem servir la paraula pecat o quan llegim textos forts, per exemple, d'Habacuc i altres. Volem fer-ho més suau i mira, no, ja s'ha d'entendre dintre del seu context. Però ho entenc perfectament. Estava parlant amb el meu barber, he anat a la peruqueria aquesta setmana, per vosaltres. No, a mi ho ha vist, sí. Estava xerrant i diu, has sentit del tiroteig allà als Estats Units? Ah, sí. I de la nena de l'institut a Madrid que l'han apallissat les seves amigues, no sé quin... I comenta així una rere altra cosa i... L'escolto. I diu, la gent és malvada. La gent és realment malvada. Sí, ho som. Que ho som, sí, ho som. El que passa, i en la conversa també, i en tantes vegades en les nostres pròpies vides podrem reflexionar en això, com ens costa enfrontar-nos amb la realitat? Una cosa és enfrontar-nos amb la realitat del mal a fora de nosaltres. Molt greu. Fins i tot això ens costa moltíssim i ens tanquem, preferim tancar els ulls. Perquè enfrontar-nos amb la realitat que les coses realment no estan bé ens costa. I això s'entén. Però fins i tot arribar al punt de reconèixer el mal dins nostre, que és el mateix mal que porta línia recta a la mort, ens costa. Ens fa dol. Jo no puc fer això sense esperança. Jo no em puc enfrontar a aquesta realitat si no tinc una esperança ferma, bones noves. Sense l'Evangeli només n'hi ha dues maneres en aquest sentit de passar la vida aquí. És o moralisme, com es diu, relativisme moral total, que cadascú faci el que li sembli millor, que bàsicament ens treu qualsevol, com es diu, dret de jutjar el mal. Bàsicament vol dir que donem les regnes de la realitat al mal. I el mal, bueno, fes tu el que vulguis, mentre que nosaltres ens perdem en la total distracció de l'entreniment i la cosa que sigui. I l'altra opció és moralisme legalista, és una forma de fanatisme moral que al cap i al fi acaba matxacant a tothom, incloent a tu mateix. Que és el moralisme on nosaltres des de dins assenyalem cap a fora per totes les persones que no compleixen amb la nostra manera de veure el món i de viure la vida. Però també que exigeix de nosaltres que fingim, que mantenim una aparença perquè nosaltres ni complim amb això. L'Evangeli, però, és una cosa totalment diferent. L'Evangeli ens permet acceptar, no acceptar, entendre i enfrontar-nos amb aquesta realitat i alhora no desesperar. A entendre el que tothom entén, que la cosa no va bé, però que n'hi ha una esperança, que n'hi ha un gran però, que és... Déu no abandona la seva creació, sinó que entrega lliurement el seu fill per redimir-nos. El seu fill per mitjà del qual ell continua sent el Déu just que condemna el pecat i alhora ens redimeix enviant el seu fill a la creu. És per l'Evangeli que Pau pot, pocs versets després que nosaltres acabem de llegir, reconèixer la dura realitat del pecat en l'ésser humà. És per l'Evangeli que Pau pot dir no n'hi ha un de just i no desesperar-se. És per l'Evangeli que Pau pot dir encara quan nosaltres érem pecadors, Crist va morir per nosaltres. És per l'Evangeli que Pau pot reconèixer i no haver de fingir el mal que no vull fer, acabo fent i el bé que vull fer no faig, qui m'alliberarà? És per l'Evangeli que Pau pot dir qui condemna?
ja no hi ha condemnació per als qui són en Crist Jesús. És per l'Evangeli que Pau ja pot dir tota la creació està gemegant, les coses no estan bé, però res no es pot separar de l'amor de Déu en Crist Jesús. Aquest és el que fa l'Evangeli i és poderós. És això el que Crist aconsegueix a la resurrecció, on ell dona prova, garantia, que la mort no té l'última paraula, sinó que ell ha tractat de forma definitiva amb el pecat i les seves conseqüències. Allà en la resurrecció, per l'esperit de la santificació, l'esperit bàsicament que desfà tant l'origen com les conseqüències del pecat a les nostres vides i de forma molt clara en aquell que va esdevenir pecat per nosaltres, mostra la nova vida i és declarat, assenyalat, el que sempre era, però ara en poder, davant de tothom, reivindicat com el fill de Déu en poder. Crist Jesús, Senyor nostre. Això és el que fa l'Evangeli. És poderós, és perillós. Us aviso ara mateix. Escoltar l'Evangeli té conseqüències. L'Evangeli és perillosíssim. Us aviso. No vol saber les persones que de forma aleatòria han agafat la Bíblia oberta al llibre de Romans i se n'han vist capgirant la seva vida. Persones més llesques que vosaltres. Ho dic amb molta confiança coneixent-vos. No diré, bueno, Sant Agustí, bé, sent una veu, agafa i llegeix de forma aleatòria el llibre de Romans. What? I la història de la humanitat ha canviat des de llavors també, eh? Martí Luther, John Wesley, i podem continuar amb una llarga llista de persones. Però els romans mateixos, la idea de que Constantí va cristianitzar el món, al moment que Constantí es va fer cristià, ja 50% de la seva població ja era creient. La ciutat inconquistable, invencible, Roma. Qui va conquistar Roma? L'Evangeli va conquistar Roma. Amb espases, amb amor, servei. Fins al dia d'avui, l'Evangeli és el poder de Déu per la salvació. I continua capgirant vides, sacsejant fonaments de vides, donant-los de nou una perspectiva d'esperança a la realitat. Això és el que fa l'Evangeli. Això és el que mateix apòstol Pau va experimentar. L'Evangeli no és pels religiosos. Pau sempre havia sigut religiós. No es trobaria una persona més religiosa que Pau. Tot el que feia depenia del que ell feia per Déu fins que es troba amb el Crist aquest, el fill de Déu en poder, ressuscitat. I què fa Crist? El reclama. Pau, em pertanyes, tu ara per mi. Això és el que Crist fa. Això és que l'Evangeli va fer, va conquistar Roma i l'Evangeli va conquistar Pau, com va conquistar a mi. I espero a tots vosaltres. I això és el que fa amb la nostra identitat. L'Evangeli fa que ens acabem d'entendre nosaltres mateixos d'una forma radicalment diferent. D'això es pot llegir al llarg de la Bíblia diverses històries i testimonis. Abans jo era... Però ara... No estic dient que fem necessàriament totes les coses bones, que a partir d'ara som uns sants perfectes, que els cristians són millors persones en totes les coses... No. Però alguna cosa ha canviat, que els ha canviat la identitat de forma tan radical que ja no es poden veure a si mateixos ni al món que ens envolta de la mateixa manera. No una mera religiositat, sinó realment un canvi de percebre la realitat. Pau no diu això és el que jo faig, sinó això és el que jo som. Pau, servent de Jesucrist. Pau, un ciutadà romà, lliure, diu, jo sóc un esclau de Jesucrist. L'imperi romà hi havia molts... L'economia de l'imperi romà, estava basada en esclaus. Hi havia gairebé més esclaus que qualsevol altres. Però vull dir, esclau no volia dir que tot feien tasques molt brutes o
No, no, n'hi havia metges que eren esclaus, n'hi havia de tota mena oficials altres que podien dur vides molt, molt, molt dignes, però hi havia una cosa determinant, que era qui és el teu amo. Una entitat que governa qualsevol altre aspecte de la teva vida, que al cap i al fi fas les coses a lleialtat per aquest amo. I Pau diu, jo tinc una lleialtat única, la meva lleialtat en totes les coses que faig al final és perquè jo li pertanyo a Crist Jesús. Aquest és el meu amo. Aquest és el qui sóc. Això és el que l'Evangeli ha fet a mi. Llavors ens podem preguntar, qui som, qui ets? Llavors la pregunta podríem fer, a qui pertanyes? Pau dirà després als Romans, ja que Crist ens ha comprat la seva sang, ja no ens pertanyem a nosaltres mateixos. O com diu el catecisme de Heidelberg, ja sabíeu que vindria en algun moment de la predicació, quin és el teu únic consol tant en la vida com en la mort, que no em pertanyo a mi mateix, sinó al meu fidel Salvador Jesucrist, que em va comprar amb la seva preciosa sang, satisfent enterament per tots els meus pecats. I per tant li pertanyo. Soc d'ell. Crist és meu i jo soc seu. A qui pertanyem? I d'aquesta manera, pertanyant a Jesucrist, Pau rep un apostolat. Pau és separat. Ara ja no separat com abans, com a fariseu, separat de la gent bruta, separat com, no, no, jo mantinc sant, evitant el contacte amb els altres, sent l'exemple moral superior a qualsevol altre, no, no, separat per proclamar bones noves a gent perduda. L'apostolat, per què? Què diu en verset 5? L'apostolat, per ell hem rebut la gràcia de l'apostolat, per què? Per l'obediència de la fe en tots els gentils per causa del seu nom. Pau ara és enviat a cridar, a reclamar totes les nacions a l'obediència de la fe, a que tots confien en el nom de Jesucrist. A reconèixer el seu govern legítim, a confiar en ell, a tenir només una sola lleialtat, no a l'emperador, no a qualsevol altre, sinó a Jesucrist. I per nosaltres? On són les nostres lleialtats? A qui pertanyem? No responem de forma massa ràpida, perquè una cosa és donar la resposta correcta. L'altra cosa és, ara, mira, hi ha un bon exercici, que escrius, mira, jo voto això, jo voto això, aquestes són les meves conviccions, en teoria, eh? I després fas una llista dels llibres que llegeixes, a les sèries que mires, al final, la que, saps què vull dir? I fas una comparació, eh? A veure que on realment estan les teves lleialtats, no amb la teva veu, sinó realment en el dia a dia. Pregunta't, on són les meves lleialtats? A qui pertanyo? Així també pels creients a Roma. A qui pertanyeu? Una gent que és cridada a pertànyer a Jesús enmig d'un món d'altres lleialtats. D'una societat que reclama el seu temps, la seva atenció, el seu amor, tot. I Crist diu, pertany a mi. Jo sóc el millor amo. D'aquesta manera parla també Pau dels mateixos gentils a Roma, entre els quals, quan parla dels gentils de totes aquestes nacions, entre els quals també hi sou vosaltres, cridats de Jesucrist. Això és el que fa l'Evangeli. No us faré aquí una invitació càlida a considerar els principis de la fe cristiana, a veure si us crido a confiar en Jesús. Molt més que jo, Jesús us crida a pertànyer-li a ell. Aquesta és la crida de l'Evangeli que surt una i altra vegada i reclama les nostres vides. Perquè Déu ens estima a través del seu fill i ens crida a ser sants. A la llum de l'Evangeli aprenem junts a viure la nova vida de la resurrecció, on ja no regna el mal, ni el pecat, ni la mort, sinó la seva justícia, l'esperança, la vida. En base de la pau que Déu proveeix. Qui som, ciutat nova? Qui som? No què fem. Qui som? Qui som?
una comunitat de persones a què l'Evangeli ha arribat amb una crida contundent a pertanyar a Crist. On l'Evangeli ara determina, és la realitat predominant de les seves vides. De persones que no han de fingir mai més. De persones que poden ser sincers sobre els seus pecats perquè saben que la realitat predominant no és ell i el seu pecat, sinó Crist i la seva justícia. Aquest és el poder de l'Evangeli. I per tant l'Evangeli és vocacional. Com a comunitat de persones. Una església no que fa activitats, sinó que en totes les coses que fem, sangrem evangeli, diguem-ne, suem evangeli, parlem evangeli, plorem evangeli, el que surt de la comunitat que sigui evangeli. Aquesta és una comunitat centrada en l'evangeli. A un crida l'altre a pertanyar a Crist. On que diu aquí, la vostra fe es proclama en tot el món. On fem memòria l'un de l'altre. On quan diu Pau, perquè anhelo de veure-us a fi de compartir amb vosaltres algun do espiritual per tal que sigueu enfortits, és a dir, per encoratjar-me juntament amb vosaltres, per la fe mútua, vostra i meva, on ens encoratgem no amb uns apa i ànims i vinga i el que sigui, sinó amb l'Evangeli de Jesucrist, on aixequem la mirada de l'altre, una rere altra vegada, mira a Jesús. Quan mirem a nosaltres mateixos tenim prou motius per desesperar-me, i jo el primer. Com diu un bon amic, en el meu millor dia tinc Déu de prou motius per endur-me de seguida directe a l'infern. Però mira Jesús. Això és el que fem amb l'Evangeli. No deixeu que passi un sol... No permeteu, i crec que sé que no ho fan, però no deixeu que els vostres predicadors ho deixin un sol diumenge sense predicar de forma explícita i contundent l'Evangeli. Perquè jo necessito l'Evangeli. No sé com viure un dia sense. No venim també, en aquest sentit, per nosaltres mateixos a l'Església. Si és per la fe mútua i per encoratjar-nos mútuament. No venim aquí a escoltar i després opinar. No ho dic perquè després, per treure tot el dret d'opinar el que vulgueu de la predicació, feu el que us sembli millor, però pregueu per mi, primer. I per l'altre. Venim l'un per l'altre. Venim aquí, en aquest sentit, mutu. Una tasca vocacional que tenim l'un per l'altre, no per fer moltes coses, sinó a ser junts aquesta comunitat formada per i centrada en l'Evangeli. I junts compartir aquesta missió amb Pau i els romans. Una coseta més abans de la conclusió. És en aquest context que Pau escriu aquesta carta, una carta missional. Sabeu on Pau vol anar, oi? A Espanya. Sí. Pau vol anar a Espanya, però en aquest moment d'escriure està de camí de Macedònia a Jerusalem. Per què, per cert? Molt bonic. L'església on tot va començar, Jerusalem, és una església molt pobra i els hi falta diners. I què fan els nous creients? Els gentils estan fent col·lectes, ofrenes, per portar diners cap a Jerusalem. De forma molt pràctica estan sent en diferents localitats una sola comunitat centrada en l'Evangeli. Pau està portant aquests diners cap a Jerusalem, super mega agraït per el que estan fent altres, i està preparant l'església de Roma per acabar sent la seva església emissora per poder començar el seu viatge missioner cap a Espanya. Que és una església més a prop, vol anar i necessita Pau, l'apòstol Pau, ni feia la missió sol. Necessitava aquesta església emissora. I aquesta església necessita Pau, necessita recordar l'Evangeli. Pau diu, jo sóc un deutor de l'Evangeli. En aquest sentit, Pau no deu res a l'Evangeli, però deu l'Evangeli als demés. No sé si m'explico. Aquest exemple vaig llegir, crec que serà el Tim Keller, segurament. Però en el cas de que si jo li dono 5 euros a Rubén per donar-li a la Noemí,
encara que la Noemí no ho sàpiga, fins que ell no doni aquests 5 euros a la Noemí, sense que la Noemí sàpiga, en Rubén li deu 5 euros a la Noemí. N'hi ha molta gent que no sap que som els seus deutors. N'hi ha molta gent aquí a fora, els veïns d'aquest local i dels nostres barris, a la nostra feina, en molts llocs, i els devem l'Evangeli. Que els estem robant quan no els proclamem l'Evangeli. De tantes maneres, de forma vocacional, en la feina del dia a dia, de forma molt natural, potser de maneres que després ni t'has adonat que has compartit l'Evangeli. Realment sent la persona que ets. L'Evangeli és l'antiga promesa de Déu, que des del principi, per sota de tota la història de la humanitat, aquesta narrativa que Déu fa servir totes les coses per complir la seva promesa, complerta en el seu fill. La narrativa que governa tota la història, també la teva i la meva, que Déu té l'última paraula per mitjà del seu fill, que va venir a la nostra carn, va morir la nostra mort i és ressuscitat en glòria i reclama la seva creació, inclòs a vosaltres. Qui som nosaltres a llum d'això? Una comunitat de persones estimades per Déu i cridades a pertànyer a Crist per encoratjar-nos mútuament amb l'Evangeli, a ser aquesta gran comunitat centrada a l'Evangeli per continuar proclamant Jesús al món, a la gent a qui estem endeutats, recordant l'Evangeli una i altra vegada, redescobrint-lo també als moments quan l'hem perdut de vista o quan estem buscant com aplicar l'Evangeli ara, en aquest moment, a la meva vida, i junts descobrint l'alegria de l'Evangeli de Jesucrist. Com també quan celebrem el Sant Sopar, quan de forma divina Déu ens encoratja amb l'Evangeli, quan diu, tan cert que mastegaràs el pa i beuràs de la copa, tan cert, jo vaig donar un moment concret de la història al meu fill, també per tu i per aquest cos de creients. Com n'hi ha un sol pas, som un sol cos i junts som encoratjats en l'Evangeli que es fa present entre nosaltres. Junts recordem el que Crist va fer, junts recordem que Déu és el Déu que compleix les seves promeses i anticipem quan ell tornarà per viure amb nosaltres, per sempre més. Recordem això, abans de qualsevol altra cosa. Quin és l'Evangeli? Quina és la nostra identitat a la llum d'això? I quina comunitat som? Amb quina missió? Déu i Pare, donem moltes gràcies. Gràcies que en la teva paciència, Senyor, en el teu gran amor, Senyor, ens has donat el teu fill. Que tu no ets com qualsevol altra persona, Senyor, que potser en la seva generositat una mica del seu temps, una mica dels seus diners, una mica de la seva atenció, sinó t'has entregat tu mateix a nosaltres. Quines noves més meravelloses. Quina realitat més astoradora, Senyor, el fet que el Déu etern, des del principi decidit per salvar-nos per la vida eterna, ha vingut a la nostra carn a ser el nostre servent. I nosaltres podem dir l'un a l'altre i al món, heus aquí el vostre Déu. Senyor, demanem que, Senyor, en les nostres comunitats aquí, a Girona i arreu del món, Senyor, la paraula de Crist habiti ricament, Senyor, que l'Evangeli, Senyor, continuï donant forma a les nostres vides. Que, Senyor, sigui el factor determinant de la nostra identitat, com ens percebem a nosaltres mateixos i al nostre lloc en aquest món, com també relacionarem com a comunitat entre nosaltres i cap a fora, Senyor, que sigui l'Evangeli. Senyor, t'ho demanem perquè, ja que tu vas lliurar el teu únic fill, sabem que amb ell també ens donaràs tot això. Amb aquesta confiança t'ho demanem en el nom de Jesucrist, el nostre Senyor. Amén.